Amb una pancarta que llegeix Serra de Tramuntana, Patrimoni Mundial del Renou i la delinqüència vial, han impedit el pas als motoristes. Hi ha qui resignat ha aturat el motor de la seva moto. Ho entenem, perquè sí que sé que hi ha gent que passa fent molt de Renou i passa fent escabre en les motos, però simplement són persones que venim a passar-nos-ho bé. Entenc que sí, és molt de Renou i que aquesta gent és un poble petit i volen tranquil·litat ja que estan aquí ubicats, però també m'hauran d'entendre nosaltres que ens ho volen passar bé i en les carreteres que tenim aquí a Mallorca és per passar-ho bé. D'altres han fet Renou i provocat els veïns i un motorista ha intentat arrabassar la barrera humana. Hem aturat la carretera mitja hora, lamentablement, davant l'actitud pacífica de tots els manifestants, hem hagut de viure la violència característica de la majoria d'aquesta gent, no? Vull dir, no ho sé, s'enfaden molt quan els dius que el que fan és il·legal o que trobes que no ho han de fer, no? Membres de la plataforma, Veïnats i el GOP han donat suport a aquesta iniciativa. És obvi que això no pot continuar així per la salut pública i per la salut mediambiental, també. Recordem que aquesta gent, aquestes motos, aquests cotxes, contaminen un munt a un lloc com la Serra Tramuntana, que se suposa que és paratge natural, patrimoni mundial, etc etc. Els veïns de Banyalbufar i altres municipis de la Serra que pateixen cada cap de setmana carreres il·legals estan indignats. Cada dia, de matí, s'hora baixa, i quan són a baix de casa, ja li donen, ja donen força. Prou de Renou i que quan passen pel poble ja no dic que no passin, però quan sonen al centre, en vez de donen gas. I és que veure que estan farts de no poder anar tranquil per la carretera, eh? Estan farts. A damunt de les curves se tomben, jo som una de les que m'agrada anar cada dia a caminar fins a la torre en aquell mirador, no sé si sabeu on és, i a les curves se tomben, l'altre dia quasi me varen enganxar. Accions com la d'avui les tornaran a repetir i esperen que les autoritats aquesta vegada sí que els escoltin i solucionin el problema.